Municipal de Convergència i Unió, senyor Pau Facó, president Comú. Hola, bona tarda a tothom. En principi, donar-vos la benvinguda aquí al senyor Pau Facó. La veritat, per nosaltres és un honor tenir-lo aquí amb nosaltres per avui justament parlar del camp, parlar sobretot d'aquest desbloqueig, d'aquest conveni que tenim des de fa uns anys i que en principi no tenim molt bona sortida. Per tant, avui s'ha ofert a explicar una mica la situació de futur i a mostrar el nostre apoyo al club. Per tant, li passo la paraula. Bé, bona tarda. La veritat és que gràcies al Club de Futbol Badalona per voler compartir amb nosaltres, en aquest cas amb mi, d'una manera molt particular, aquesta inquietud sobre la situació del Club de Futbol Badalona. Jo no sóc una persona de futbol, no ho sóc. Havia estat fa molts anys una persona de bàsquet, però ara tampoc ho sóc. Per tant, jo l'esport, la competició, doncs conec poc. Però sí que conec una mica el club i la història d'aquest club dels darrers, especialment 18 anys, però òbviament des de tota la vida. Perquè un és de Badalona, i quan un és de Badalona i comença quan era petit, quan hi havia l'Eco Badalonès, a veure el que eren les millors crítiques de futbol que es feien de la ciutat d'aquella època i arriba doncs, a tenir alguna responsabilitat a l'Ajuntament i viu, com hem viscut nosaltres, des de 1995 l'anhel d'un club i se suposa que l'anhel d'una ciutat per tenir un camp de futbol millor del que aquest club ha tingut durant 80 o 85 anys de la seva història aquí a la Regió de Navarra, arriba un moment en què no cal ser un home de futbol per dir prou. I jo ja fa uns quants mesos, un quant temps, de fet des de que hi ha un nou govern a la ciutat de Badalona també, que tenia primer l'oferiment al nou govern de Badalona, com va ser l'anterior, de que la força política que nosaltres representem, Convergència i Convergència i Unió, estava al costat del Badalona. Per tant, vinc avui aquí coneguent que aquest projecte ja té 18 anys per dir-li a la gent, no sé quants anys tenen les persones que porten la càmera avui i venen des de Televisió de Badalona, no en diré 20 i alguns. 20. Doncs, quan tu en tenies 2, es va començar a parlar d'aquest camp de futbol. Ho dic perquè cal agafar la dimensió real de les coses. Fa 18 anys que el Badalona espera que l'Ajuntament li faciliti uns terrenys per fer-se un camp de futbol. Quin és el mite que no hem de deixar que creixi i que nosaltres també volem posar de manifest avui? Fer aquest camp de futbol no li costa diners a la ciutat de Badalona. El Badalona té un patrimoni, el posa a disposició de la ciutat, negocia amb la ciutat com convertir-lo en alguna cosa que no sigui el seu camp de futbol vell de 90 anys d'història o de 80 anys d'història, i l'Ajuntament, en uns altres terrenys municipals, li diu que li trobarà un emplaçament. Es genera una operació urbanística i, en tot cas, el que s'acaba fent és un camp de futbol per a la ciutat de Badalona pagat amb els diners d'una operació urbanística en la qual surten guanyant tant el club com la ciutat. Bé, fa 18 anys que aquest anhel existeix, 18. Vàrem començar parlant d'un arquitecte de firma, vàrem començar parlant d'un gran estadi de futbol, tot això s'ha anat rebaixant, però hi ha uns compromisos adquirits per l'Ajuntament, uns compromisos clars, uns convenis aprovats, un planejament aprovat. Aquests terrenys hem decidit la ciutat, els seus representants en el ple municipal, que s'han de convertir la meitat en habitatge de protecció oficial, l'altra meitat més o menys en habitatge lliure i una part de comercial. Aquest és l'acord que té la ciutat. El Badalona cedeix el seu terreny d'aquí per anar-se'n a jugar a un estadi que serà de titularitat municipal al barri de Montigalà i manté com a patrimoni el que és el camp de la Morera. Aquesta és una mica l'operació urbanística tal com està plantejada. Jo vull explicar tot això per dir, fa 18 anys que aquest camp l'estem esperant. Jo sóc aquí per dir que ja n'hi ha prou. Ja fa masses anys que esperem. Han passat 4 alcaldes
i és el moment de posar-nos de veritat a treballar. No és una qüestió de polítics, és una qüestió tècnico-jurídica. En aquest sentit li he demanat a l'alcalde, i avui aquest dematí mateix hem tornat a parlar, li he demanat a l'alcalde que hi hagi concrecions de calendari abans de finals d'aquest any 2013. La meva idea, la nostra idea, és que hauríem de tenir calendaris de full de ruta a finals del 2013, subhasta primer trimestre 2014, primera pedra d'aquest camp de futbol a finals del 2014. Per tant, si l'Ajuntament vol posar-se a parlar amb els advocats del Badalona, perquè ja no és qüestió de parlar amb el Club de Futbol Badalona i els seus representants. D'advocats a advocats. Es posen d'acord per al desembre del 2013 tenir clar com serà aquesta subhasta de terrenys. Aquesta subhasta de terrenys es tira endavant dins el primer trimestre o dins el primer semestre, posem juny 2014 si voleu, per tenir clar qui es queda aquests terrenys, aquests metres quadrats de sostre. I en paral·lel es treballa la licitació d'un concurs per fer l'estadi. Tot això pot ser una realitat a finals d'aquest any. Cal posar-s'hi. Han passat 18 anys. Ja no hi ha excusa. Per nosaltres ja no hi ha excusa. Durant algun temps, home, sempre una operació d'aquestes és delicada de fer, sempre és complexa de vestir, sempre hi ha interessos dels uns i dels altres, però això ja fa molt temps que està aprovat, acordat, debatut. Ja no hi ha res més a dir. Si es vol revisar el conveni, nosaltres creiem que el club hi està disposat i l'Ajuntament evidentment també. Però en el que és el fons de la qüestió, en el que és treure a subhasta pública 34.000 metres de sostre que han de facilitar que hi hagi un nou camp de futbol a Montigalà, en això no hi ha discussió. Es tracta de treure-ho transparentment, clarament, públicament, el millor preu possible per finançar aquest camp de futbol en el barri de Montigalà, seu futura del Club de Futbol Badalona. Aquesta és la qüestió. Hem arribat a la conclusió de que 18 anys són suficients, 4 alcaldes són suficients, i jo crec que aquest alcalde té el repte i a nosaltres ens tindrà al costat, si ho vol, de tirar endavant d'una vegada per totes la construcció d'aquest estadi. Però aquest ha estat sempre un tema de ciutat i aquí em sembla que els altres grups de l'Ajuntament també han de posar-se en la mateixa actitud que estem nosaltres, que és en l'actitud de nois, ja n'hi ha prou, no podem anar marejant la partiu, no podem anar preguntant cada 6 mesos o un any com està el camp, ens hem de seure i ens hem de posar a treballar. Per tant, l'alcalde em diu que ell ja té algun paper fet, jo m'ho vull creure, però la veritat és que els darrers 2 anys ben poca cosa s'ha mogut en relació al camp del Badalona. Sé que l'alcalde, una de les primeres coses que va fer quan va entrar a governar va ser dir que el camp del Badalona ho volia fer. I jo li dic des d'aquí que han passat 2 anys i que no tornem a les andades. I que no tornem a les andades. És a dir, a que tots i cada un dels alcaldes que hi ha hagut a Badalona han dit que aquest camp el volen fer. I si jo puc ajudar en el que sigui, en el més mínim o en el màxim aquest camp es faci, nosaltres ho farem. Hi ha la crítica de que l'estadi ara no és una prioritat perquè Badalona té altres necessitats. No és veritat. L'estadi se'l paga el Badalona. L'estadi es paga amb el patrimoni del Badalona i el patrimoni que l'Ajuntament converteix en habitatge de protecció oficial. No és veritat que l'Ajuntament de Badalona haurà de destinar uns diners que ara no hi són i que sortiran de les butxaques dels ciutadans a fer un camp de futbol. No és veritat. I per tant també li hem d'explicar a la ciutadania que aquests diners hi són, que estan aquí i que el que cal és convertir això en habitatge de protecció oficial i això en habitatge lliure per amb aquests diners, no amb diners dels ciutadans de Badalona, amb aquests diners fer aquest estadi. Que aquest era el compromís que han passat 18 anys i que un ha de ser senyor i que una ciutat ha de ser respectuosa amb les seves entitats. Per tant, jo el que demano a tothom, a l'alcalde especialment, és que ho lideri, que tècnica i jurídicament es treballi, que a finals d'any puguem saber quan serà aquesta subhasta de terrenys, són 34.000 metres de sostre. Per cert,
nosaltres creiem i proposarem que no només ha de venir un promotor immobiliari, sinó que també ha de poder venir un fons d'inversió, i això ho diem perquè ara potser no és el moment de construir, però potser sí que és el moment que algú agafi posició aquí i pot haver-hi un fons d'inversió interessat en quedar-se 34.000 metres de sostre al centre de la ciutat de Badalona i al costat de l'autopista. Per tant, que obrim al màxim, que sigui transparent, que sigui públic, que sigui clar, evidentment, però que ho fem d'una vegada i que el Badalona pugui tenir camp el 2015. I aquest és el nostre objectiu, és la nostra voluntat. No volem mirar enrere, perquè si mirem enrere doncs han passat moltes coses, han passat 18 anys, però és evident que el Badalona no pot continuar en aquesta situació, que alguns ja hem arribat a la conclusió que potser la força que tenim, molta o poca, l'hem de posar a disposició del Badalona per apretar. En aquest mandat Convergència i Unió té un paper clau en l'Ajuntament de Badalona i el posa a disposició del club per ajudar-lo, perquè ens sembla que és de justícia. Ens sembla que és de justícia. És el seu patrimoni, és un acord treballat durant 10 anys, parlat durant 18, i jo cada vegada que veig persones grans del Badalona que em van preguntant si veuran el camp, no vull tenir la sensació que els enredo o que els enganyo. Nosaltres mai hem tingut l'oportunitat de portar urbanisme a la ciutat de Badalona. Hem tingut l'oportunitat d'estar al govern, també a l'oposició, 18 anys donen per molt, però tots els presidents del Badalona, el Fermín Casquete especialment, el Felipe Martínez després, amb el Torrents no hi vaig tenir relació, tots saben que el Ferran Falcó particularment i Convergència i Unió estàvem perquè aquest tema es fes. Tant quan estàvem en un acord amb els socialistes, com ara, en què estem a l'oposició i el PP governa en minoria. Convergència i Unió amb això ha estat clara, i jo sempre en privat he tingut l'oportunitat de dir-los en privat i no de pretendre mai posar-me cap medalla ni res que s'hi assemblés de dir-los quan sigui el moment Convergència i Unió recolzarà, però arriba un moment en què un acaba concloent que no ha d'esperar el moment, sinó que l'ha d'anar a buscar. Es tracta de si fem justícia o no fem justícia en un club de la ciutat. I en aquest sentit nosaltres em van fer una pregunta des del diari de Badalona que agraeixo sobre la qüestió del Badalona, també sobre qüestions de la joventut, jo la vaig respondre i s'ha generat, diguem, la possibilitat d'estar aquí per primera vegada a la meva vida, per cert, a la roda de premsa del Club de Futbol Badalona, explicant tot això. Per part meva, res més o menys ja us he explicat quins són els terminis, quina és la nostra voluntat, per què hem pres aquesta decisió i què n'esperem de l'Ajuntament i dels altres grups del govern. Ferran, és un plaer que hagis donat a la cara, com sempre, que apoyis aquest Badalona que està en una situació molt complicada. Com tu bé has dit, són 18 anys, jo crec que és el moment ja de poner-li punt i final en aquesta història. Evidentment, també volia agrair al diari BNS perquè acabo de pràcticament veure una mica la publicació i per el que estic una mica llegint mentre el Ferran parlava, moltes gràcies per aquesta empenta al diari, perquè crec que és un projecte de tots i per a tots els badalonins. També m'agradaria dir que estem disposats evidentment, a aquest conveni que tenim des del 2005, que des de novembre del 2012 ja està pràcticament caducat. Només ens quedaven dos camins, un era o renegociar aquest conveni o anar a la justícia ordinària i evidentment tornarem a donar-li l'oportunitat a l'Ajuntament en aquests propers mesos, abans de convocar l'assemblea extraordinària, per acabar d'aclarir la situació, per explicar-li la veritat als socis del que ha passat, i el nostre compromís des de la Junta Directiva, només entrar al mandat, era un dels objectius clars, era lluitar per al camp i d'alguna vegada per acabar aquest procediment engorrós que no s'ha portat a terme. No només era defensar el Club de Futbol Badalona, sinó també era defensar la ciutat, aquesta imatge de ciutat que donem quan venen els equips de fora, de tot arreu, de tota Espanya sobretot, i estem veient que és un camp que està fora de mercat, un camp que dona vergonya, un camp que no es pot enviar la gent al lavabos, un camp que quan la gent passa per aquesta autopista sembla el que és, i aquesta ciutat crec que no es mereix aquest tipus d'instal·lacions. Per tant, gràcies Ferran, ho torno a dir, i res més, esperem ara si algú tenia algun dubte referent al conveni. Moltíssimes gràcies. Sí, els impediments tècnics són els 600.000 euros anuals que hi ha en el contracte? Pregunta per? I vulgui respondre. Jo puc respondre sobre aquesta qüestió.
Jo crec que si el Badalona va a la justícia ordinària té moltes possibilitats de guanyar, moltes. Per tant, l'Ajuntament ha d'estar agraït que el Badalona avui, en boca del seu president, digui, escolta'm, si el Ferran Falcó o Convergència i Unió apreten per aquí, si la societat de Badalona apreta per allà i si tothom entén una mica que les festes de ja toca, doncs donem una última oportunitat a l'estat del jutjat que sempre s'hi pot anar. Però és evident, i jo crec que això el Badalona ho comparteix, que aquest conveni es va fer en plena bombolla immobiliària i que obliga l'Ajuntament a uns costos, diguem, anuals. Un cop el Badalona estigués en el seu camp, en el camp, diguem, nou de Montigalà, de 600.000 euros anuals durant 30 anys. I això la ciutat és lògic que avui digui que no ho podrà pagar. Però també crec que el Badalona està en disposició de dir que ho entén, que això no es pugui pagar. Per tant, parlant la gent s'entén. Es tracta de seure i plantejar tots i cada un dels problemes i arestes que hi hagi en aquest conveni. Però sobretot, el que és segur que es pot fer ja. És a dir, un no pot intentar fer una operació d'aquestes dimensions, que és una operació complexa i gran, preveient tot el que passarà fins al final. Comencem pel començament. Oi que tenim 34.000 metres de sostre aprovats en planejament aquí? Traiem-los a subhasta. Oi que tenim un acord que diu que amb aquests 34.000 metres de sostre, trets en subhasta, traurem el capital suficient com per fer el camp? Fem-lo. I en el camí, des de la confiança mútua, tornem a discutir les condicions amb les quals el Badalona gestionarà aquest camp, que poden ser moltes i diferents. I a mi em sembla que hem d'anar per aquí, per una via de diàleg, però no d'enredar-nos, no d'utilitzar el Badalona per segons què, no, amb la via, diguem, del diàleg crec que això es pot resoldre. Però és evident que avui la ciutat, crec jo, des del meu punt de vista, 600.000 euros cada any per donar-los al Badalona durant 30 anys no s'hi pot comprometre perquè sempre no ho podria. Dues preguntes pel president. La primera, sabem que el club no està en el seu millor moment pel que fa a l'economia, més s'ajunta el tema de les inspeccions de la seguretat social, que és un gran problema. No sé si em podria dir com d'important és el tema pel club a nivell d'entitat que es faci aquest camp a nivell econòmic. Què suposaria pel club amb el que té ara que es fes un nou camp? En principi, la nova instal·lació, evidentment, primer que li donarà una altra alternativa completament diferent a la ciutat de cara a veure que realment la gent necessita un camp, que s'ha d'il·lusionar la gent i que portem molts anys dient que Badalona tindrà un camp. La gent arriba un moment que ja no s'ho crec. Per tant, arriba un moment de desànim, arriba un moment que el soci fidel pràcticament hi és tota la vida, però tota aquesta gent que s'incorpora a la nova institució, evidentment, entra en un estat de desànim i a partir d'aquí perd aquesta massa social que és el que estem acabant de notar. Això em porta a la segona pregunta que li volia fer, que és el tema de, clar, amb tot el que ha passat aquests 18 anys, evidentment, el Badalona té els abonaments més barats de la segona B, el camp està cada diumenge com està, l'entrada és molt millorable, un nou camp podria ser aquesta empenta definitiva, no? És com l'últim recurs, perquè no sé què més es pot fer perquè hi hagi una bona imatge perquè fa exactament el camp. Jo crec que nosaltres des de la Junta Directiva hem provat diferents alternatives. Una d'elles va ser pràcticament reduir més del 70% el preu del carnet del soci i més del 70% el carnet de l'abonat. S'han fet diferents, no invents, però sí alternatives perquè diferents tipus de persones puguin tindre el seu carnet i evidentment entrem en un estat de desànim perquè tots han sigut promeses fins ara i pocs fets. Per tant, nosaltres com a Junta vam deixar molt clar que tiraríem pel camí del mig i el soci se li ha dit la veritat i si Badalona jo crec que es mereix un canvi, tant per l'estructura, per la institució, com per tots els anys que porta l'entitat del sistema. Bueno, són 18 anys, ja ho has dit tu, que són molts anys, però també ho eren quan havíem passat 30 anys. Perquè ara, sí, fa 4 o 5 anys, no va haver-hi aquesta pressió per part d'un govern, d'un partit polític de la ciutat. La veritat és que primerament es va fer un conveni en un moment determinat en què tot semblava que aniria perfecte per tirar aquest procediment endavant. Nosaltres creiem crec que es va ser massa ambiciós en aquest procediment, en aquella instal·lació que sí que ens agradaria, però que tothom tenia pensat una mica que el club aniria una mica més enllà a nivell no només de classificació sinó també de categoria. Per tant, també és cert que els èxits tampoc s'han aconseguit,
I això també a nivell municipal suposo que no li ha donat aquesta empenta com per importància o rellevància que tindria l'entitat de cara a fer una instal·lació d'aquesta magnitud. També és cert que aquest conveni s'ha anat allargant el temps, aquest conveni és un conveni car, entenem que és un conveni que no tindria per què suportar la ciutat, perquè com parlava la Ferran, la compravenda dels terrenys segurament no podrà donar per a tot, per donar aquests 30 anys de sortida amb aquestes quantitats, i entenem que com a club donarem l'oportunitat tant a la ciutat com a l'Ajuntament a reduir aquest conveni, fer un conveni completament factible on la ciutat no pateixi i evidentment el club tingui algun benefici, ja que, ho torno a repetir, he sigut el club el que ha deixat el seu patrimoni a mans municipals. Per tant, aquí serà el soci, no seré jo, evidentment, serà el soci el que definitivament dirà què passa amb aquest conveni i amb aquest patrimoni, perquè si l'Ajuntament ens té un deute acumulat de fa molts anys, acumulat des de l'any 2005, evidentment, al final el patrimoni d'aquesta entitat anirà directament contra aquest conveni. Per tant, serà el soci el que definitivament tindrà alguna cosa a dir. Ara, esperem, abans que es formuli aquesta assemblea, que el consistori hi hagi posat data exacta de quants seran els moviments, com ara en Ferran Falcó, amb una proposta molt clara, concisa i completament executable. I aquests terminis al Badalona li semblen bé? Aquests terminis són bons sempre i quan s'acabi d'ordenar aquesta part del conveni. Per a nosaltres són, com ho deia Ferran, són terminis bastant executables, o sigui, no estem demanant posar més a disposició a ninguna persona més, vull dir que estem parlant d'uns terminis molt clars que són completament assumibles i executables, com dic. Escolteu una cosa, si no hi ha més preguntes, però en tot cas jo volia afegir una cosa. Mireu, en aquest tema del camp, tothom deu haver fet sessions. Nosaltres també, Nosaltres també. Perquè si a mi em pregunteu si jo estic d'acord amb que aquí es facin un 50% d'habitatges de protecció oficial, doncs potser no crec. En aquell moment potser sí, ara potser pensaria una altra cosa, de si fan falta o no fan falta. Tenint en compte que els preus de mercat i els preus d'habitatge de protecció oficial són gairebé els mateixos. Però, en tot cas, nosaltres estem fent renúncies i aquí tothom, tots els grups de l'Ajuntament, el propi club, el govern municipal, hem de saber fer renúncies en favor de la idea primera, que era convertir un camp de futbol al centre de Badalona en un espai urbanitzat residencial. Donar-li al club que ha estat aquí durant 90 anys una alternativa en forma d'un camp millor, adequat a les possibilitats d'un club que ha fet dues promocions, em sembla, en aquests 18 anys, no sé si n'ha fet 3, com a mínim dues, que jo recordi. 3. 3, doncs 3. I que per tant, bueno, potser aquest any no, però potser l'any que ve acabem aconseguint el somni. Per tant, donar-li aquest camp en una altra banda de la ciutat. Aquest era el compromís, la idea que ajudava a l'urbanisme de la ciutat, arreglant aquest espai que dona front a l'autopista i que està al centre, i traient-li aquest camp d'aquí, i arreglant un altre espai de la ciutat que avui és un entorn de solar i de matolls que no té cap utilitat i que està destinat a ser equipament. Per tant, hi guanyàvem tots. Ara, des de la renúncia, nosaltres potser no l'haguéssim fet aquest conveni, potser n'haguéssim aprovat un altre al seu dia, però tenim l'autoritat de poder dir que això és així. Segurament aquest no és el conveni que nosaltres haguéssim fet, potser no és el que nosaltres haguéssim negociat, però amb la força que tenim, un ha de saber fins on pot arribar. Fins on vam poder arribar? Doncs a reposar. En silenci. S'ha acabat el silenci.